Precisament una de les fogueres que acumularà molts d'aixos visitants és la ceràmica, que milita en secció especial i que enguany celebra el 30 aniversari. Avui hem anat fins a Daimús a veure com avança el taller de Palacio i Serra. Serà la foguera més gran que Palacio i Serra han plantat a Alacant, perquè l'aniversari de la ceràmica no en mereix menys. Quan falten 10 dies per a començar a alçar-la, tenen una meitat plastificada i l'altra rematant pintura. Este equip de 15 professionals s'hi ha deixat la pell. Enguany és un any molt especial, és el 30 aniversari de la foguera. Hem volgut reivindicar un poquet l'esforç que fan tots i donar tot el que han pogut del nostre taller per poder fer una foguera molt voluminosa, per no dir la més gran que hem fet mai, en especial, que ja en porten 9 plantades. A este taller de Daimús fan 3 fogueres adultes enguany, totes amb els colors vius que ja són marca de la casa. Però especialment complicat serà el remat de la ceràmica. Sí, molt de nervi. Estem parlant d'un remat circular elevat de 9 metres d'altura, que té 13 metres de diàmetre. Pot afectar prou el vent, el que passa és que està molt ben calculat perquè sigui al mateix temps segur. I abans de la plantar ja tenen premi. La ceràmica els ha renovat 2 exercicis més, el que vol dir que són els primers artistes confirmats l'any 2028, que serà el centenari de les fogueres.